Bon dia. Anem cap a la ruptura sense dilacions en un procés constituent que ha de ser participatiu i popular. No ens podem deixar ningú enrere per construir la nova República de Catalunya i l'Aran. Això ho deia fa unes hores només en un acte de l'ANC per parlar del paper de la societat civil en el full de ruta del procés independentista Mireia Boya, que és presidenta del grup parlamentari de la CUP. Pla Boluda. Bon dia i moltes gràcies per convidar-me avui a aquest plató de TV3. Un plaer. El president Puigdemont té coll avall, ho hem vist avui en una entrevista que publica el Punt Avui, que vostès donaran suport als pressupostos. Jo crec que és precipitat dir-ho. Encara no els hem vist. Tot just, crec, les diferents conselleries estan fent els seus números i ens els han de passar. Nosaltres esperem que siguin uns pressupostos de marcat caire social, perquè estem en una situació d'emergència social per a molta gent i, per tant, no entendríem que aquests pressupostos incloguessin coses que no van en aquesta línia. Són uns pressupostos importants, és una de les lleis més importants del Parlament, i el que diu tant el president com l'expresident de la Generalitat és que això està inclòs en un acord. Fins i tot el va ensenyar ahir el president Mas. L'acord inclou donar suport en tot allò que tingui a veure amb la ruptura amb l'estat espanyol, amb el procés constituent i amb un pla de xoc social que s'ha de tirar endavant. Per tant, repeteixo, si aquests pressupostos aposten per un pla de xoc social que s'ha de tirar endavant, ens els mirarem amb millors ulls que si són clarament, si passen una mica d'aquesta vessant i en prioritzen altres. Per exemple, el tema de l'ampliació de l'impost de successions, en Junqueras, el conseller d'Economia, ja deia que no estava previst que existís aquesta ampliació i era una de les condicions que vostès defensaven. No és que ho defenséssim, és que en la situació econòmica de Catalunya, que no és gaire bona, perquè la meitat dels diners dels catalans i catalanes es destinen a pagar els interessos d'uns rescats que ens han estat imposats per diferents administracions, aleshores entenem que aquests pressupostos han de ser expansius pel que fa tant als ingressos com a la despesa. És a dir, cal ampliar ingressos i una manera de fer-ho és recuperant aquests diners de l'impost de successions que grava aquells que tenen les propietats més grans i per tant que són més rics. Entenem que aquesta és una manera d'ampliar ingressos i pel que fa a les despeses, un cop ampliem aquests ingressos, s'han de destinar a aquells programes que siguin de caire marcadament social. Vostès van posar de moda consultar amb la militància qualsevol decisió, qualsevol acord. Ahir veiem, per exemple, que en el cas del PSOE, Pedro Sánchez sotmetrà a la militància, encara que no sigui amb caràcter vinculant, qualsevol acord amb un partit. Vostès faran el mateix també davant d'una decisió en relació als pressupostos? Nosaltres ho hem fet sempre. Forma part de l'ADN de la CUP, que és assembleària, debatre-ho absolutament tot. I, per tant, no s'entendria que no fos així amb aquest tema. Un cop tinguem els números, per dir-ho d'alguna manera, s'obrirà un debat a les assemblees locals, a les territorials i potser també en alguna assemblea nacional que estem pensant fer. Junts pel Sí volia dedicar una part dels pressupostos a qüestions mediambientals. Aquí segur que es trobaran, i especialment amb vostè, és un especialista en el tema. Cal veure. La primera proposta de llei que han anunciat des de govern és la llei de canvi climàtic i un cop tinguem el text caldrà avaluar-la, però a priori si és la mateixa proposta que ja es va començar a debatre la legislatura passada, en algunes parts és només una declaració d'intencions poc concreta, o sigui, no concreta ni els mecanismes ni els recursos necessaris per arribar a aquestes reduccions de les emissions que són tan necessàries. També han dit que si no troben el seu suport, potser el buscaran amb altres forces polítiques. Han explorat, per exemple, concretament el PSC. Nosaltres no voldríem continuar amb aquesta dinàmica autonomista, pactista i entrar en una fase de processisme que l'únic que farà és introduir dilacions innecessàries en aquest procés constituent que estem fent ara. O sigui, per això estem aquí en aquesta legislatura tan excepcional,
Per tant, si ho volen fer, que ho facin, però nosaltres no entrarem en aquest joc per allargar les coses innecessàriament. No admeten dilacions ni tampoc vacil·lacions amb res que tingui a veure amb el procés. En concret, què és el que tenen molt clar que no s'ha de diluir? Què és el que tenim clar que no s'ha de diluir? Sí. Doncs el full de ruta cap a la independència, o sigui, tot aquest procés de construcció de la carcassa del que ha de ser la nova República de Catalunya i Aran, això es pot fer d'una manera relativament ràpida per aleshores començar aquest procés constituent en el que, entre tots i totes, hem de redactar una Constitució i s'ha de fer de forma participativa i popular. És a dir, no es pot fer des de dins d'un despatx, sinó que aquí hi hem de participar tots. I el tots inclou aquells que van votar sí a les eleccions del 27S i aquells que han votat no, però que també són habitants de Catalunya i que, per tant, s'hi han de sentir reconeguts. I aquesta és la manera també d'ampliar la base social d'aquest independentisme, oferir un país amb una marcada base social que pugui agradar a molta més gent i que molta més gent pugui dir doncs jo vull viure aquí i estic contenta que això tiri endavant. I en qualsevol cas, mai a través d'una DUI, tal com estan les coses. Aquí el problema és que tenim un actor que no controlem, que és l'estat espanyol. L'estat espanyol no sabem què s'atrevirà a fer o què pot arribar a fer. Això s'haurà d'anar veient sobre la marxa. Segons el que faci el govern espanyol, el Tribunal Constitucional, no ho sé, les forces militars fins i tot, doncs haurem de decidir què fem nosaltres, demanant sempre el paraigües i l'ajuda i el suport de la comunitat internacional. No se sap què faran, però donen pistes. Per exemple, en relació a la comissió d'estudi no legislativa, ja han dit que ho presentaran recurs davant del Tribunal Constitucional i no vacilaran a l'hora d'aplicar una de les últimes eines de què s'ha dotat l'alt tribunal, que és la de fer complir fil per randa les seves resolucions. A mi em sembla una vergonya que un tribunal de justícia, que la justícia pugui prohibir el debat, perquè una comissió d'estudi és això, és debatre sobre un tema, en aquest cas el procés constituent. Però el debat, la participació, l'intercanvi lliure d'opinions, crec que hauria d'estar permès en un país democràtic. I, de fet, el senyor Coscubiela així li va recordar a la senyora Esperanza García del Partit Popular després de la seva intervenció. Fins i tot li va arribar a dir no ens inclogueu a nosaltres en aquest 52% que dieu que va votar no el 27 de setembre perquè nosaltres estem pel procés constituent i, per tant, nosaltres estem contentíssims de que Catalunya sí que es pot s'hagi sumat al carro d'aquest procés que ens ha de portar cap a la República de Catalunya i Aran. El Departament d'Exteriors també està en qüestió per part de l'Estat. Què vol que li digui? L'Estat qüestionarà qualsevol cosa que es faci des del Parlament de Catalunya o des del govern. En realitat, crec que la despesa en exteriors és mínima. De fet, la comunitat autònoma andalusa té una despesa molt superior en els seus punts, en els seus casals exteriors, i és un debat, és una crítica que no s'aguanta per enlloc. L'acció exterior catalana fa molts anys que funciona, hi ha molts casals catalans arreu del món, i que ho vulguin dramatitzar d'aquesta manera no s'aguanta per enlloc. Vostè cada vegada que fa una referència no oblida els seus orígens, no oblida la Vall d'Aran. La Vall d'Aran pot ser un bon exemple pel govern de Catalunya en relació al que reivindica respecte a l'estat espanyol i el que té a casa en relació a l'Aran. Creu que això els ajuda a vostès a progressar i a intentar aconseguir algunes de les seves reivindicacions, si més no, de cara a la futura Constitució catalana? Ara, no cal oblidar que Catalunya, avui per avui, té parts de dues nacions. Hi ha Catalunya, que és una part dels països catalans, i hi ha Aran, que és una part de l'oblidada nació occitana. I, per tant, en aquest procés de construcció nacional hi hem de ser els dos al mateix nivell.
La relació entre Catalunya i Aran s'establirà en el moment de redactar aquesta Constitució. O sigui, el procés constituent, i serà els aranesos els que diguin quina relació volen tenir amb Catalunya, i Catalunya ha de fer la millor oferta possible als aranesos per a que continuen junts i anem plegats en aquest procés d'independència. Les coses van ràpides, vostè segur que ho està experimentant en pròpia pell. Fa pocs dies era la número 2 per Lleida, per circumstàncies va passar a ser la número 1 i encara més ràpidament ja l'ha nomenat presidenta del grup parlamentari de la CUP. Aquesta rapidesa té una part positiva, que és la de conèixer coses noves, i una part negativa, que és la de situar-se en el punt de mira de moltes crítiques. Vostès han estat objecte d'algunes crítiques i, a més, ferotges, i han reaccionat d'una manera que ha cridat també l'atenció. Repassem, si els sembla, la seva intervenció en relació a aquestes crítiques rebudes. En meu nom és Mireia Boia, a jo m'han dit perra sarnosíssima. Era única causa que ell defensar un model de territori sostenible i que la meva llengua mairau, el occità, se pugui parlar en les institucions públiques d'aquest país. Quina reacció han rebut aquesta iniciativa que van tenir vostès i altres companyes del partit? La veritat és que molt bona. Hi ha hagut ha corregut molt als mitjans de comunicació i per xarxes socials, però hem tingut inputs molt positius de companyes de pràcticament tots els grups parlamentaris. Per exemple, l'endemà d'aquesta roda de premsa que vam fer a la plaça del Rei, moltes diputades i diputats d'altres partits que ens trobàvem a la cafeteria o als passadissos ens felicitàvem pel gest que hem fet, perquè és important sempre i a tota hora denunciar pràctiques, conductes masclistes i sexistes. I nosaltres les rebem més que els nostres companys només pel fet d'estar exposades públicament i fer política i defendre allò en el que creus i en el que penses. Creuen que a nivell d'estat també existeix aquesta percepció i aquesta voluntat de combatre les desigualtats? Esperem que sí. En tot cas, la CUP, en aquest sentit, és una cosa que no negociarà. O sigui, la República de Catalunya i Aran serà feminista o neixerà orfa, neixerà coixa. En aquest moment estem vivint, i ho veiem també a través dels mitjans de la comunicació, situació de negociació i de pactes a nivell d'estat espanyol. Vostès no es van presentar a les eleccions, però segur que no són aliens al que pugui passar a Madrid. Ahir mateix, amb Pedro Sánchez, abans ens hi referíem, en la reunió amb el seu partit, doncs donava un pas dient que consultaria amb la militància qualsevol d'aquests acords. Com veu vostè el futur immediat a nivell d'estat espanyol? Mariano Rajoy no té els suports necessaris, creu que els socialistes i Podem arribaran a un consens, creu que el paper de Catalunya serà determinant en aquests possibles acords? Pactin el que pactin, o pacti qui pacti, entre ells, 2/3 del Congrés dels Diputats espanyols no acceptaran mai un referèndum per Catalunya ni cap mena de procés d'autodeterminació ni fins i tot cap tipus de bonificació fiscal o econòmica o d'algun tipus pels catalans i catalanes. Per tant, per nosaltres és un debat que no ens interessa perquè ja no tenen la majoria suficient per garantir allò que els catalans i catalanes van demanar amb contundència el 27 de setembre a les urnes. Aleshores, el que fa a Podemos, si aquesta pseudoesquerra espanyola i catalana, per ells el canvi és pactar amb el PSOE i no és construir una república nova amb drets i llibertats que hem decidit entre tots i totes, no sé si és el canvi real aquest, per dir-ho d'alguna manera. Hi havia unes línies vermelles que sembla que amb el temps s'han anat difuminant. Sí, potser eren unes línies que estaven fetes així amb sorra, han tirat una mica aigua per sobre i allò que queden difuminades. Ja no saps si és línia o si és un amalgama fet amb altres coses. Jo dubto molt que
que des del govern espanyol es respecti la voluntat dels catalans i les catalanes, que dic que és clara i és contundent. Per tant, nosaltres des d'aquí anem fent camí i ja s'aclariran, ja veurem. Vostès s'han afegit amb Barcelona en Comú i amb Esquerra Republicana a demanar l'indult pels 8 assaltants al Parlament que estan condemnats a 3 anys de presó. Aquest era un atac contra una institució o era un atac d'una altra mena? Nosaltres estem per respectar i fins i tot donar força, donar suport a qualsevol manifestació al carrer pels drets i llibertats de les persones. I creiem que en aquest cas, en concret, va ser això. No va ser un atac al Parlament, sinó que era una reivindicació d'una determinada cosa. En aquest sentit, que hi hagi imputats, vaja, no ho entenem, no hauria de ser així, no s'hauria de polititzar la justícia ni permetre aquestes coses. I vull dir, tampoc és una cosa que no negociarem amb les persones. Nosaltres creiem que ha de ser d'una determinada manera, si el govern creu que ha de ser d'una altra, per nosaltres això no és moneda de canvi d'absolutament res. Això forma part d'un dels acords del pacte que hi va haver amb la CUP, l'actitud i retirar-se o no de determinades denúncies en unes circumstàncies com aquestes. Entre altres acords hi ha també Barcelona World. Aquest tema està aparcat, però no està eliminat. Creu que el poden ressuscitar en qualsevol moment? A mi em preocupen algunes declaracions d'algun dels polítics del govern actual en referència a aquest tema. Sembla que es vol donar un nou impuls, es vol repensar el projecte. Cal veure quines són les propostes. Evidentment, tot aquell projecte que sigui de caire especulatiu i que vagi contra el territori i que el que faci és destruir els recursos naturals amb una visió mercantilista i neoliberal del que ha de ser la gestió i l'ordenació territorial, nosaltres ens hi oposarem, clara i contundentment. Vostès reivindiquen un model de territori que sigui sostenible. Com ho duran a la pràctica, això, en el seu paper dins del Parlament, que és el lloc des d'on poden néixer totes aquestes iniciatives? Nosaltres estem especialment preocupats per la Conselleria de Territori i Sostenibilitat. O sigui, declaracions del senyor Rull dient que la prioritat seran les infraestructures, ja et fa pensar quin model de país a nivell de territori i de medi ambient s'està prioritzant. I, per tant, estarem amatents a qualsevol iniciativa que vagi en aquest sentit. A més, és una cosa que en aquests 18 mesos excepcionals tampoc toca començar a fer inversions, i menys encara en un context d'emergència social on s'han de prioritzar altres coses. Per tant, per moltes inauguracions de carreteres que es vulguin fer, a nosaltres no ens hi trobaran allà, al contrari, ens trobaran amb el puny tancat per dir ja està bé de trinxar el territori i d'especular. En qualsevol cas, perquè tot això sigui una realitat, necessiten diners i aquests diners venen dels pressupostos, d'aquesta aprovació, presentació i aprovació dels pressupostos, que és important i que deien des del govern que no seria una prolongació dels que hi ha ara, sinó que caldria fer uns comptes nous. Pot ser que la CUP no acabi d'estar del tot d'acord i deixi que aquests dos diputats que estan a l'òrbita de Junts pel Sí sí que hi votin a favor, facilitin l'aprovació i com a actitud de protesta la resta ho facin en contra? No ho hem parlat, però en tot cas els dos diputats que estan amb Junts pel Sí, la seva funció és de coordinació. O sigui, no és que s'hagin integrat i hagin estat absorbits per aquest grup parlamentari. La CUP continua tenint 10 diputats que tenen el seu vot propi. I, per altra banda, els vots els decidim entre tots a la CUP. No el decideix cada diputat, sinó que hi ha un debat previ i s'acaben decidint així. I després d'un estudi exhaustiu de la documentació que se'ns presenti, no només dins del grup parlamentari, sinó a través de totes les assemblees que té la CUP. Mireia Boya, presidenta del grup parlamentari de la CUP. Adixats. Moltes gràcies per tot, en qui aleu.